hi ha més de 200 empreses aquí a Catalunya que es dediquen a la ceràmica, ocupen a més de 2.000 treballadors i facturen prop de 350 milions d'euros. Per tant, és una activitat important, industrial, que nosaltres el que volem és que combini aquest artesanat amb una vocació d'internacionalització, d'innovació i que surti cada vegada doncs, com una indústria més.